Hola, com esteu? És que estic sembrat com un árbol. Palma, que es un consistori de una ciutat de cada vez más peatonalizada. Des del consistori volem peatonalitzar i fer que totes les persones puedan ir a pie. Peatonalitzarem la via de cintura. Hem aconseguit que se vaya poquet a poquet. Caminar és molt sa per al cor. I además una ciutat neta... Ai, perdó, trepitjat una mierda de ca, però da igual, perquè és un ca de Palma. Palma es una ciudad tan sostenible que el agua se sostiene así sola. Es un agua que sube y baja y parece un jacuzzi, molt neta. Jo ara mateix m'hi tiraria, però no m'hi puc tirar perquè sóc el Ballet de Palma. Ja sembrar un árbol. Bueno, més que un arbre, es una planteta, una hojabaguera, como en viejos tiempos. Palma un clotet y después la ponen así. Ya está su casita. Pongo uno y lo quito. Lo pongo y lo quito y lo pongo. Son de quita y pon. Como todo, quita y pon y lo quito. Y después lo pongo al revés y encima de la maceta. ¿Qué vos pareix? És meravellós. Quina oloreta que fa la hojabaguera. Fa oloreta a Palma. Bé, a vegades Palma també fa oloreta un poquet de... com de porro, ¿no? De marihuana. Però la marihuana és una planta. I com a planta, especialment si està sembrada en un balcó de Palma, també palmesana. Vosaltres pensareu que això és un grafiti, que sí que ho és, però no és ninguna gamberrada. És art pur. Tal vegada penseu que està bruta. Tal vegada la venim per 3 milions d'euros. Segurament vos demanareu per què menys meles en el carril bici. I és que menjar meles és un vici, además producte local. Com podeu veure, aquí tenim un resum del que és la ciutat de Palma. Art contemporani, després també una palma verda. No son malas herbas, esto puede ser una tomatiguera, por ejemplo. Además, amb un cultiu ecològic, regada con orina de camp. La palma verda emergeix per ella mateixa. Día a día yo veo la gente que es feliz, la gente que va en bicicleta, la gente que pasea al seu perro, la gente que respira. Por eso es Palma, la palma de Hila. Que hasta aquí ya llegó, es el alcalde Hila que ya aterrizó, todo el mundo es de Hila. Com m'agrada Palma, Palma com me gusta. Ay, es que he vuelto a tropillar una caca de perro. También las pueden contar las cacas de perro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, para allá una altra, más petita. Pero si están secas no val, ¿no? Que si están secas no están humiditas. Y esto es lo que vos volvía a contar. Me voy al Palau de Congresos. Que no es ni Palau ni se fan congresos.